Bueno, bon dia al dematí, 23 de novembre de 2021, dimarts. Mitja setmana, gairebé. Pensament optimista. I que han dit que avui plourà, molt, a alguns puestos. Aquí a Manresa, de moment, 4 gotes. Però que la notícia és aquesta, Farà vent, plourà i nevarà. Algunes cotes baixes, de 1.700 baixarà a 1.400 i després 700 la tardor. Ens acaben de definir la tardor. Però bueno, això és notícia, Endavant, que n'hi ha més coses per parlar. O sí, el fracàs de la majoria independentista. A veure, fracàs de la majoria independentista. Que els indepes som un 52%, ja ho sabem. Que estem d'acord que volem la independència? Sí, estem d'acord amb el què. Que estem d'acord amb el com? No, aquí comencen els problemes. I després hi ha una altra cosa. Que algú es pensa que quan Catalunya sigui independent estarem d'acord amb tot? Ja sé que no, doncs el mateix que ara. Uns pressupostos que s'han de pactar entre Esquerra, Junts i la CUP, entre partits d'esquerra, de dretes i antisistema, és difícil que es posin d'acord de primeres. Vull dir que aquests problemes que tenim del Hard Rock Café, Hard Rock, el que sigui, més els Jocs d'hivern, també hi seran quan Catalunya sigui independent. Tindrem els mateixos problemes, però més a prop. O què us penseu? Home, clar, si no volem tenir problemes de negociar i de cedir, sempre ens podem posar en una dictadura. Oi, tan Franco esto no pasaba. Passaven altres coses, mucho peores. Però, i ho dic en castellà perquè en aquells moments no es podia parlar en català, com d'aquí a 6 o 7 anys. A Rússia tampoc tenen aquestes discussions. Putin es fa el que diu Putin. Escolta'm, si Putin diu que es fa una cosa, es fa una cosa, i si algú diu que s'ha de fer una altra cosa... La caixa de fusta, con los pies por delante, en polvorones. Com? En polvorosa. Con los pies en polvorosa. Però això és sortir ràpid, no? Vale, bueno, és igual, que m'acudeixen de vegades aquestes dites. Bueno, doncs això, què us penseu? Que aquests problemes no hi seran quan siguem independents? Si algun dia som independents, tindrem els mateixos problemes, i el Barça també. I el Barça també, que no se solucionarà amb el 52% de la independència, ni els pressupostos, ni el Barça. Podem el Xavi se solucionaran. O no. Ja ho veurem. El que hem d'aprendre és a negociar i a cedir, i a deixar de fer rabietes, que semblem nens petits, que sembla que vivim a Twitter. Si hem de fer rabietes, que fa una mica de rabieta, collons. Dit això, Alemanya, que és un país sèrio, Alemanya és un país sèrio, suposo que perquè fa fred, i sabeu quan fa fred que et queda aquella cara així. Alemanys, que van amb aquest bigoti, alguns van amb un bigoti una mica més petit, més Adolf, més un bigoti Adolf, que no tant Tom Selleck. Jo vaig amb un bigoton, que em queden, per cert, 7 dies de bigoton. El vídeo del dia 1, que no sé si cau en festa, serà ja sense bigoton. I després el trobareu a faltar. Ara molt jijijaja, però després, ostres, Enric, on t'has posat el bigoton? Me l'he guardat fins a l'1 de novembre del 2022. Alemanya avisa. Alemanya ha creat un eslògan que és una puta meravella per una pel·li de terror. Desitges. O vacunats, o recuperats, o morts. The Walking Dead, la preqüela. Hòstia, quina meravella d'eslògan que va dir l'alemany aquell. Un, que tenia un cognom amb moltes lletres, i més consonants que vocals, i moltes juntes, i vocals molt random, també amb accents i merdes random. Els alemanys no ho tenen d'això. Això són els francesos, que foten més d'un accent. Què els hi passa als francesos per posar més d'un accent en una paraula? Com ho fem, això? Dembélé, que el porta a la segona E i a la tercera E. I com a bon català, com pronuncies Dembélé? Dembélé... Sembla que cantis una cançó amb Peter Gabriel. Dembélé... Fa difícil de posar o Dembélé, i si la fas esdrújula, Dembélé. El que passa que Dembélé sona... collons, una cançó de TikTok. Vale, no, ara se me'n va al cap. Què us passa als francesos amb els accents i als alemanys amb les consonants? Poseu-nos una mica fàcil. Què costa posar Garcia? O què costa posar Xirinacs? Què costa posar Xirinacs? Amb lo fàcil que és fer un xeix a l'inici. Que els espanyols això ho tenen... És com les elles de final, que pels espanyols és la mort, els explota el cap. Una cosa que comenci amb xeix i acabi amb ella, i els hi ha explotat el cap. Putos nacionalistes catalanes. Qué manía de hablar catalán. Hacen paputear. Alemanya, tenen l'eslògan, o vacunats, o recuperats, o morts. Té molta força, però com a frase motivadora de Canva, rotllo Paulo Coelho, fa que poder la gent tingui ganes de tirar-se per la finestra, més que de seguir vivint. Que, a veure, també dic jo, no sé si és certa o no, jo penso que té bastant de cert,
Però després de llegir aquesta frase, jo canviaria l'eslògan per o vacunats, o recuperats, o morts, o traumats, que és el meu cas. He sentit això i m'he traumat, que dirien els joves. Abans es deia traumatitzat. Suposo que traumatitzat té masses lletres. Traumatitzat, t'ha mort. 12 lletres. Millor traumat, t'ha mort, que són 7 lletres i és molt més fàcil de dir. Anem a posar el català fàcil. Traumem-nos tots. A Àustria, que és el país que està sota d'Alemanya, i al costat de Suïssa, sabeu? Amb capital a Viena. I no faré cap broma respecte dels panets. Que diu que ho tanquen tot, ja ho sabeu, no? Que a Àustria, tota la merda. I en canvi aquí, i al País Basc són els primers que han començat, han demanat de fer obligatorietat del codi QR i els han dit que no. O sigui, tot perfecte. Mentre un país ho tanca tot perquè no s'escampi l'epidèmia, aquí volem posar una mesura petitona, que és ensenyar el codi QR. No, això no es pot fer. Ja ens ho trobarem, l'eslògan alemany. No fos cas que la llibertat individual, quan estàs mort, llibertat individual a tope. Que m'imagino, perquè clar, igual no, igual quan estàs mort, jo què sé, vius sense codis QR, o et fan ensenyar un codi QR cada dia quan et lleves. Vés a saber què passa quan ens morim. Collons, aprofitem-ho ara, que estem vius. Que no sé, que tant no vacunat, al final quan mors poder vas a parar a l'infern. I si vas a parar a l'infern, clar, hi deu haver un apartadet petitó allà pels no vacunats, al costat d'una sala VIP d'en Miguel Bosé, i suposo que tot això està al costat de la sala de l'inventor del puto Abre Fàcil o de l'inventor dels certificats digitals i de les signatures electròniques, que deu tenir mig infern per ell. Puto certificats digitals i signatures electròniques, de debò. Manresa, i aquí ja no farem conya, Manresa tindrà un nou campus de la UPC, Universitat Politècnica de Catalunya, UPC. També, altrament dit UPC, que és molt més fàcil de dir, que si ets català podries dir UPC. Sé o no ho sé, aquesta és la qüestió, però les Cs es diuen Cs, llavors seria UPC. L'antiga fàbrica nova, sabeu aquell sacarral que hi ha al costat de les piscines, pels manresans? 65.000 metres quadrats que estan allà des de fa temps, que no se n'hi feia res, amb un edifici superbonic, doncs allò l'Ajuntament ho ha comprat, ja era hora, gràcies, i farà una escola politècnica superior d'enginyeria de Manresa, formació contínua i un centre d'educació postobligatòria i el Tech Lab, amb una H intercalada, però que no es diu, perquè si no quedaria molt malament, Tech Lab, i un Tech Lab, entre d'altres serveis, que perquè s'entengui bé, pel qui no entén res, un super hub, amb H aspirada, un super hub, és el que es farà. A mi, l'únic que... Formació contínua. Això què vol dir? Que estaran 24 hores seguides fent formació? Jo no sé qui fa tanta formació, I si al final de nit s'hi ha... Què? Formació contínua, tot el dia, 24 hores, 365 dies l'any, no? Rotllo, aquelles benzineres. Formació contínua vol dir que et pots anar formant durant la teva vida. Vale. Ja està. Pues de puta mare. I sortirà el hater, que sortirà, que a Manresa en tenim molts d'aquests. Ara, a la fàbrica nova, després de tants anys, amb la falta que fa... arreglar el carrer Santa Llúcia, és igual, sortirà el veí de turno, que no li agrada, i sortirà el veí de la fàbrica nova dient, ara 4 anys d'obres, és molt de Manresa això, aneu tots a tomar pel cul. Fàbrica nova, un projecte poder el més gran que hi ha a Manresa. Això i fer unes piscines guais també molaria, però bueno, això ja ho deixo aquí darrere. Però la fàbrica nova mola un huevo, mola un huevazo. Que molt Juego del Calamar, i que la gent jove no hauria de mirar el Juego del Calamar perquè després es tornen bojos i maten a tothom jugant al picaparet. I poder el que hauríem de prohibir és que certs energúmens mirin pel·lis porno perquè es pensen que les pel·lis porno són la realitat. Me cago en Déu sagrat, els violadors aquells de Manresa. 4 pavos, amb una noia, amb un pis fosc fet una merda i encara dient que el que volia la noia era amor. I va el tio i la viola. Clar, no, és que de amor és que jo vaig veure un dia una pel·li porno que sortia, que algú deia que no, però és una puta pel·li de ficció. O sigui, mira't el Juego del Calamar, però deixa de mirar pel·lis porno pensant que és la realitat. Energúmens que confonen l'amor amb el sexe, que confonen un sí amb un no, que confonen la realitat amb una ficció, i que al final poder el problema és que són idiotes, tampoc ens enganyem, i que mirin el que mirin, poder també mirarien una pel·li de Disney i fotrien les mateixes animalades, la mare que us ha parit. Ja està, aquí no podia fer broma, com molt bé us podeu, em pica l'orella aquesta, l'esquerra. Bueno, doncs me la rasco, què collons aneu de fer vosaltres si em pica o no em pica l'orella? Almenys en tinc, no sóc el Miqui Lauda. Això ha quedat molt faltón ara mateix.
que 3.000 confinats a la Palma, que tot el que no pot fer la Covid pues, ho fa el Cumbre Vieja, pues mira, un mal menor, que avui hi ha un partit, Barça-Benfica, i que anava a dir, avui juga el Barça, és molt suposar que jugarà el Barça, perquè comptant que la meitat de jugadors no hi poden ser i que el jugador estrella de dalt és Philippe Coutinho, també Memphis Depay, aquella discoteca que anava jo quan era jove, el Memphis, me cago en Déu, bueno, que sí, que i avui hi ha partit, avui hi ha 22 jugadors que es fotran al camp, si jugaran o no jugaran, ja ens ho trobarem. I per acabar, una pregunta que s'han fet al New York Times o New York Sun, un diari de New York, una revista de New York, molt americana. El canvi de dieta fa augmentar el desig en els homes? Jo penso que sí, que el canvi de dieta fa augmentar el desig de tornar-la a canviar la dieta i tornar a menjar el que menjaves abans. Perquè llegiu-vos l'article, home, ja ho veureu, si augmenta o no augmenta, i testosterones, i jo què sé, a partir dels 40, que no... Bueno, és igual, tu, que me'n vaig a passejar un rato abans de que plogui. Au, vinga, Déu Dios, però què és aquesta merda?